Bon dia a tothom. Ara començarem l'acte d'entrega del guardó d'aquest any i d'entrada té la paraula el nou alcalde de Sant Guim de Freixenet, el senyor Francesc Lluc, que just ahir mateix, ahir dissabte, va prendre possessió del càrrec. Endavant, alcalde. Gràcies, Lluís. Molt bon dia a tothom. Senyor Josep Cosconera, diputat del Parlament de Catalunya, alcaldes, regidors i de més autoritats presents. És per mi un motiu de satisfacció el poder dirigir-me a tots vosaltres, veïns i visitants, per primera vegada com a alcalde de Sant Guim. Espero i desitjo que passeu un bon dia entre nosaltres i que gaudiu de les activitats que hem preparat amb aquesta 19a edició de la Fira. Agrair de tot cor a la gent, associacions i voluntaris, comerciants i paradistes de fora del poble que fan possible que la nostra fira sigui tan coneguda i estigui tan consolidada a les nostres comarques de Lleida. Sens dubte, constitueix, i aquest és el nostre objectiu, una oportunitat i una ajuda perquè el nostre poble, Sant Guim, i la nostra comarca, la Segarra, siguin cada vegada més conegudes arreu de Catalunya i que tant els nostres productes com la nostra artesania i els nostres serveis i la nostra terra, el nostre paisatge, agafin un paper destacat dins del nostre país, Catalunya. Entre tots hem de fer un nou poble i un nou país. I és per això que enguany el Premi Els Ous de Plata, amb tot mereixement per la seva capacitat de convocatòria i d'aglutinar tants milions de persones, a un objectiu comú de llibertat i independència pel dret a decidir el nostre futur, ha recaigut a la senyora Carme Forcadell, de l'Assemblea Nacional de Catalunya, aquí present, i a les... i a la senyora Muriel Casals, de la qual excuso la seva presència avui aquí per un problema físic de salut. Res més. Moltes gràcies, bona fira a tothom, i li torno la paraula a Lluís. Molt bé, gràcies, alcalde. El guardó d'aquest any ha estat aconseguit a dues dones que han format, a veure que s'acopla una mica, que han format un duet mediàtic, la Muriel Casals, com deia, presidenta d'Òmnium Cultural, que per motius personals no ens pot acompanyar i per tant, com deia l'alcalde, hem d'excusar la seva presència en aquest acte, i la Carme Forcadell, que és entre nosaltres. La senyora Forcadell treballa des de fa molts anys pel nostre país, en els àmbits de la llengua, la cultura i la història, i aquests últims anys ha estat, i de fet fins al mes passat, fins al mes de juny, la presidenta de l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana. Ha estat, sens dubte, la cara més visible, de fet, l'autèntica líder de la societat civil en el procés sobiranista, en nombrosos actes multitudinaris durant la diada i en moltes compareixences informatives. Ha estat un exemple d'esforç, de perseverància, de treball i de coratge. Ella ja forma part de la història del nostre país i segur que també tindrà un paper destacat, encara que avui no ens ho dirà segurament, en les eleccions plebiscitàries que el president Artur Mas convocarà pel 27 de setembre i a partir també d'aquests comicis que poden ser decisius per la història del nostre país. Ella és una dona de conviccions que ha estat lloada pels qui volen la independència a Catalunya i que segur que també ha estat admirada, tot i que mai ho reconeixeran públicament, pels qui no són partidaris d'aquest procés. I a més és una dona amb molt de caràcter segons fonts ben informades. Els companys de la secció de política de Catalunya Ràdio m'han comentat una anècdota, no sé si ella ho confirmarà, una anècdota seva de l'any passat, quan es preparava i s'organitzava la consulta del 9N, del 9 de novembre. Ella, la Carme Forcadell, era en un acte a Brussel·les, a la capital comunitària, un acte a favor precisament del procés, quan es va assabentar que hi havia diferències importants entre el president Mas i el president d'Esquerra, Oriol Junqueras, després d'una reunió d'aquestes considerades realment decisives. I ella va dir, això no pot ser, això no ens ho podem permetre, s'han de posar d'acord. Ara mateix agafo el primer vol i torno cap a Barcelona. Llavors, els companys que anaven amb ella la van haver d'aturar i va continuar amb aquest acte previst a Brussel·les. Després ja va tenir temps de treballar per buscar l'acord entre els dos. Per tot plegat, és mereixedora del guardó de la Fira de l'Ou d'aquest any 2015. Ara l'alcalde, el senyor Lluc, li farà l'entrega dels ous de plata i després ella ens adreçarà unes paraules.
micròfon allà mig. Moltes gràcies a tots per ser aquí, moltes gràcies a l'Ajuntament i al poble de Sant Guim per haver-me fet l'honor d'atorgar-me aquest, diu, quin parell d'ous, per haver-me atorgat aquests ous de plata que són fantàstics, estic molt, molt contenta. Molt contenta. Està molt bé que el poble de Sant Guim celebreu aquesta fira, crec que està molt bé, perquè és una manera d'aprofitar els vostres recursos, de fer un mitjà, no només de vida, sinó també de que us coneguin a tota la comarca, i a més està molt bé perquè sou un poble que teniu molts ous. Unes quantes gallines, però més ous, no? No, us ho dic perquè tots aquests recursos, les gallines també, però especialment els ous, ens faran molta falta per aquest procés que estem duent a terme entre tots. Perquè no sé si sabeu, jo sí que ho sé perquè els conto cada dia, no sé si sabeu que falten 105 dies per al dia 27 de setembre. 105 dies. I 105 dies no són gaire per la feina que hem de fer, perquè hem de fer molta feina. Jo ja sé que aquí a Sant Guim de feina no en teniu gaire, ja n'hi ha una bona part feta, però segur que la resta de la comarca i per descomptat a tot el país en tenim molta. Jo que visc a Sabadell tenim bastanta feina, i al Baix Llobregat tenim bastanta feina, i aquesta feina l'hem de fer entre tots. L'hem de fer entre tots, vosaltres també l'heu de fer, perquè d'aquest procés en som tots absolutament responsables, tots. És un procés de tots, dels pobles petits i de les ciutats grans. I si no anem junts, i si no la fem entre tots, no ens en sortirem. Nosaltres aspirem a guanyar el 27 de setembre amb escons, que estic segura que guanyarem, tindrem més diputats independentistes que mai, però nosaltres volem guanyar amb vots. I per guanyar amb vots hem de treballar absolutament tots. Tots els que estem convençuts que en aquest país l'única sortida digna, si volem sobreviure com a poble, si volem preservar la dignitat d'aquest país, és tenir un estat. I totes aquestes persones hem de treballar. I la manera més fàcil de fer-ho, i que us demano absolutament a tots que us feu responsable i que ens ajudeu en aquest procés, és parlar amb tothom. Parlar. Si alguna vegada us heu plantejat que heu de fer alguna cosa per Catalunya, és ara. Ara que l'heu de fer. Si alguna vegada us heu preguntat què puc fer jo per aquest país, doncs és parlar. Absolutament amb tothom. Explicar els beneficis de la independència. Explicar per què la volem. Nosaltres no entenem l'avanç nacional sense l'avanç social. Volem la independència perquè volem tenir millor sanitat, millor educació i millors serveis socials. Una i exclusivament per això. Per això la volem, només per això. I això només ho podem fer si tenim un estat. No ho podem fer amb l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol no és ni ha volgut ser mai el nostre estat. És un estat que va en contra. Catalunya no és un país sense estat. Si fóssim un país sense estat, mira. Però és que som un país amb un estat en contra, que ens ha dit no a tot. No a votar. No a una educació en català. No a ajudar la gent que més ho necessita. No podem estar amb aquest estat. No podem continuar formant part d'un estat que no ens respecta ni com a ciutadans ni com a catalans. L'única solució que tenim és el proper 27 de setembre votar i guanyar i iniciar la República Catalana. Volem una República Catalana lliure, justa i solidària. I nosaltres la podem fer possible. Només nosaltres. Si no hagués estat per nosaltres, si el dia 11 de setembre del 2012 no haguéssim sortit al carrer tots dient que volíem la independència, dient que volíem un estat català, no seríem on som. Som aquí perquè volem. Estem fent un procés radicalment democràtic de baix a dalt perquè volem
la majoria de la població i, a més, és un poder, és un procés que de cap manera controlaran els poders econòmics. És l'únic procés, no només radicalment democràtic, sinó l'únic procés que no controlaran els poders econòmics. Per això hi estan en contra, perquè és un procés que controlem nosaltres, la gent del poble, les classes mitjanes i les classes treballadores. Tenim l'oportunitat històrica d'iniciar la República Catalana el 27 de setembre. Moltes generacions abans que nosaltres ho han volgut, moltíssimes, però mai fins ara no ha estat possible. Nosaltres tenim l'oportunitat de canviar aquest país. Ho hem de fer possible i ho hem de fer parlant amb tothom, explicant absolutament a tothom per què volem la independència. És ara el moment que ho hem de fer. Només depèn de nosaltres. Si volem un país millor, si volem millor educació, si volem millor sanitat, si volem acabar amb la corrupció, l'única solució és fer un canvi de sistema. I l'únic canvi de sistema possible en aquest país és construir la República Catalana. Us animo, no només a que aneu a votar, això ja sé que ho fareu, sinó que parleu i ho expliqueu, perquè si no ens en sortim, si no guanyem, l'única responsabilitat serà nostra, perquè no farem ben bé la feina. Per tant, tenim 105 dies per fer-la. Endavant, fem-la, fem possible la independència, fem possible la República Catalana. Visca Sant Guim i visca Catalunya! Visca!